Hola, volia parlar sobre un exercici que és molt important en situacions com les que ha tocat viure en València últimament, que són les riuades, les pluges torrencials. I l'exercici consisteix en fer un exercici d'humilitat, en sentit de raonar que som part de la natura, que els éssers humans, encara que la nostra societat estigui organitzada d'una altra manera, som animals, mamífers, que formem part de la natura. Jo ahir estava en una de les localitats que afectades per restricció del trànsit, per possible pluges torrencials. En el meu poble movem els cotxes a una zona que és més alta, com aquest passeig. Val? Vegeu que estan tots els cotxes ocupant el passeig. Ara cada vegada n'hi ha menys, de fet jo he vingut a per el meu cotxe i em vaig trobar en una situació en la que estaven avisant que no seria tan greu com la del dia 29 i bé, jo vaig arribar ací i quan vaig arribar ja estava ple. Vaig arribar fins ací i vaig trobar que en aquest espai, vegeu, no n'hi havia cap cotxe. Ara se n'acaba d'anar un, però no n'hi havia cap cotxe. Vaig aparcar i això que vaig descobrir, gràcies a un senyor que va passar molt amable, perquè estava buit aquest espai. I era per esta palmera d'ací. Vegeu com està, és molt prima respecte a, per exemple, esta és molt més prima i està tota verda, negra, bueno, i damunt està deteriorat a la base. I em va dir, jo no me fiaria d'aquesta palmera per si cau, que s'hi pega per fer molt de vent i cau. I ostres, és de veres, vaig aparcar el cotxe així davant, que també n'hi havia espai. Però vaig pensar, ai mare, i este arbre, que és un tipus d'avet, però està... Els avets no són de fulla caduca, però està molt sec, no? És com si estiguera malalt. I vaig pensar, ai mare, tinc que aparcar el meu cotxe així al costat? On caiga l'arbre, o me pilla el cotxe l'aigua, o me l'esclafa un arbre. I me va entrar la risa, és com... Quina impotència, no? Però a la vegada se me va ocórrer aquest exercici d'humilitat, de pensar, és que què som? Ara torna a ploure. I realment la humilitat se pot aconseguir quan estem més en contacte amb la natura, perquè a la vegada que ens trobem a gust, podem notar que no som xicotius al costat d'un arbre, al costat d'una muntanya, en l'horitzó. Vegem que som xicotets i que és així, és així.